Aquesta tarda la Misha i la seva mare van al parc. Allà la Misha es troba amb el seu amic Llorenç en Gardaix. I junts comencen a jugar. Vaig més de pressa que tu! No és veritat! Respon el Llorenç. Tots dos arriben corrents als gronxadors. Jo primer! Crida el Llorenç. No, jo primer! Diu la Misha. Al final decideixen fer torns. Quan un puja, l'altre empenya. Compten fins a 10. 1, 2, 3... Mira, arribo més amunt que tu! Ja veuràs quan em toqui a mi! Contesta el Llorenç. La Misha arriba cada vegada més amunt amb el gronxador. De sobte, veu un preciós globus taronja i aprofitant l'embrancida, l'atrapa. Amb un somriure exclama: Mira que bonic, és meu! Immediatament el Llorenç crida: Escolta, això no és just, jo també l'he vist! Però jo l'he agafat abans! Diu la Misha. Doncs te'l prendré! S'enfada el Llorenç. Ni parlant-ne! Diu la Misha. Amb una empentada, el Llorenç li pren el globus. És meu! Torna'm! No vull! Li contesta el Llorenç. Quan a un se li escapa, l'altre aprofita per agafar-lo, corrent pel parc i molestant a tothom. És meu, mentider! Dona'm! Egoista! Mira qui parla! Les mares dels dos amics que estaven xerrant tranquil·lament el renyen perquè no volen compartir el globus, però ells no es fan cas. De sobte, una forta rafegada de vent s'endú el globus. Després d'unes cabrioles, el globus cau a prop del jardí de plantes exòtiques. Comença una altra vegada la cursa de la Misha i el Llorenç. Els dos amics salten i toquen el globus, però no aconsegueixen atrapar-lo. El globus volta i rebota per l'aire, entra al jardí de plantes exòtiques i aterra en un cactus. 2, 3... Oh! Oh no! Ha explotat! Mira què has fet! Crida la Misha. Jo? Però si has estat tu! Respon el Llorenç. No és veritat! Protesta la Misha. Has començat tu! Els dos amics miren el globus punxat. De sobte comencen a patar-se de riure. Tornem als gronxadors? Pregunta el Llorenç. D'acord, però passem primer per la font. Tinc set. Quan arriben a la zona de llocs on els esperen les seves mares, reben una bona esbroncada. Hem molestat a tothom! Exclama la mare de la Misha. No us heu de barallar! Creu que no us mereixeu la sorpresa que us he portat. S'enfada la mare del Llorenç. Sisplau, mama! Això no és just! Ho sentim de debò! Sisplau! D'acord, però no us torneu a barallar. Contesta la mare del Llorenç. La mare del Llorenç treu un llibre de la seva bossa. És un llibre molt divertit que parla d'un nen que va ser el rei dels animals salvatges. Que bonic! Ho porto jo! Cria el Llorenç. No, deixa'm a mi! Contesta la Misha. Els dos amics s'asseuen sota un arbre, el Llorenç agafa el llibre i comença a llegir-lo. De sobte, la Misha exclama: És meu! Dona'm! Per què? Qui ho ha dit que sigui teu? Respon el Llorenç. Vinga, no siguis egoista! Crida la Misha. Els nens s'adonen que així cap dels dos no el podrà llegir. Escolta, ho llegim junts? Una pàgina primer tu i una altra jo?
Suggereix el Llorenç. D'acord, però les pàgines on no hi ha paraules no compten. El llibre és molt divertit i a tots dos els agrada els dibuixos. Després s'imaginen que són el nen del conte i que els arbres i les roques del parc són monstres! Bravo! No s'adonen que és molt tard. Senten les veus de les seves mares cridant-los per tornar a casa. Llorenç! Els dos amics emprenen el camí. La Misha mira el Llorenç i somrient li diu: «Soc la més ràpida!» «Però què dius? Si és més lenta que una tortuga!» Protesta el Llorenç. Fem una cursa fins a la sortida del parc a veure qui guanya!